Moltes gràcies per la vostra assistència. També moltes gràcies a la Núria Bendicho i a en Jaume Llonart. Gràcies, perquè si no podia aquesta jornada literària no la tindríem. Llavors també donar les gràcies a l'Ajuntament i al Departament de Cultura per deixar-nos a la sala i tot això. Vull dir, a la botiga Aquario, que ens ha subministrat els llibres després de molt d'esforç i de molt de patiment pensant que no tindríem llibres. Estan aquí, si algú en vol comprar, estan a la venda. Llavors també donar-li les gràcies als amics de la informació, perquè també ens gravaran l'acte amb Vicenç Gascons. I bueno, a la Junta de la Selva d'Òmnium, també, per fer aquestes coses. I bueno, us passo a la presentació i esperem que sigui tan interessant com és el llibre per poder seguir la trama i tota la qüestió. Vull dir, us deixo amb en Jaume i la Núria. Bé, si em permeteu, començo jo. Jo i la Núria ens hem conegut ara fa un minut, quan aquí fora. En Vicenç em va proposar fa una setmana, si voldria fer la presentació d'aquest acte. Li vaig dir que anava molt pillat de temps i tal, però que ho faria encantat. I la sorpresa mega morrocotuda, vull dir, algo que de veritat no m'esperava i que m'ha fet viure una de les jornades de lectura més intenses, més meravelloses, més, no tinc adjectius, de veritat, que he viscut amb molt i molt de temps. És a dir, els que em coneixeu per aquí sabeu que no professionalment em dedico moltes coses a la vida, però que en el fons sóc una persona que sóc un lector acceptable, i dius que el nivell al que m'ha arribat a tocar Terres Mortes, de veritat que feia molt temps, però molt, que no em passava, amb la qual estic doblement agraït a la proposta últim minut de Vicenç per fer aquest acte, i estic a més molt emocionat de poder-ho compartir amb tu, perquè és una cosa que no m'hagués esperat en la vida. Si vols, podem parlar de moltes coses. Dir-te que d'entrada, quan vaig llegir al començar el llibre, el que més em va sorprendre és que fossis una persona tan jove, t'ho asseguro. Vull dir, em va trencar el motllo, però per tots costats. És a dir, no per la temàtica, sinó per com està escrit i tot el que hi ha al darrere de totes aquestes vivències. A mi em sembla que algú, si això està publicat de l'any passat, diria, per tant, segur que ho vas escriure un temps abans, devia ser molt i molt jove quan vas escriure això. Sí. Sí? Explica'ns-ho, perquè de veritat. Hola, què tal? Bueno, primer, molt agraïda, moltes gràcies. Sí. Sí, jo vaig començar aquesta novel·la als 20 anys i la vaig acabar als 24, i llavors el mateix dia que la vaig acabar la vaig enviar a Anagrama, vaig pujar, la vaig entregar, i als 3 mesos em van dir que em publicaven, que no havia guanyat el Premi Anagrama, però que tot el jurat recomanava la seva publicació, i clar, encantadíssima de la vida, no? Perquè sé que és molt difícil publicar, etc. Però suposo que tot el bagatge que es veu dins l'obra cultural és perquè jo, des que era molt petita, des que tenia 8 anys, sabia, no que volia ser escriptora, sinó que havia de ser escriptora, ho sentia com un deure, era la meva obligació. Llavors he dedicat tota la meva vida a subordinar-me a la literatura. Tot el que he fet a la vida sempre ha estat pensant en la literatura, no? Si he anat a treballar fora, a exposar-me a feines molt violentes o com tallant arbres de Dinamarca o altres viatges, sempre he sigut pensant en aquesta idea, com molt de Simone Weil, no? Una autora de que per pensar bé s'ha de patir, no? que el patiment comporta pensament. I llavors he dedicat també tots els meus anys d'universitat, jo no anava a classe perquè estava fent grec i llatí i filosofia, i si anava a classe no tenia temps per llegir, i per tant em tancava de 9 del matí a 9 de la nit a la biblioteca i anava només a exàmens, avaluacions úniques, tenia pactes amb els estudiants, m'anaven explicant què anaven fent, llavors jo, com que llegia, els hi passava els apunts ben fets, i llavors estudiaven els meus apunts, la gent que anava a classe. I em vaig dedicar a llegir els clàssics. Bueno, els clàssics els vaig començar a llegir quan tenia 14 anys, perquè el meu avi, quan jo havia nascut, ja era mort, havia deixat la biblioteca de clàssics catalans, i clar, jo vaig començar amb Miquel Llor, Víctor Català, amb Guimarà, no? I jo al·lucinava. Soc molt pròxima al modernisme, que és una cosa que, si voleu, en podem parlar després. I després vaig descobrir Delibes, també el realisme espanyol amb Galdós, no? I llavors vaig arribar al
a la literatura americana, que és el que a mi m'agrada, i de fet jo crec que en el llibre hi ha com moltes puntes, no, de westerns i de... perquè jo he begut de Faulkner i de tots els faulknerians, no, els que l'han seguit després, com Márquez, per exemple, que és un gran faulknerià. Dir-te que no he volgut llegir res de res que hi hagués publicat només el llibre, però que tinc un amic que és crític literari, que és, però no perquè sigui crític literari, sinó perquè és molt amic meu i a nivell personal molt exigent, i li vaig enviar un whatsapp i li dic: escolta'm, tinc que fer una presentació d'aquest llibre, dic, només vull saber si has publicat alguna crítica. I me va dir que sí, que l'havia publicat, i me la va enviar. I... vale? Vull dir, és l'única cosa, és a dir, no he volgut saber res, vull dir, volia pues, saber coses de la novel·la, de res més, no? I sorprenentment amb el meu company no hi vaig parlar, i només al whatsapp, i em va enviar la crítica i diu: en parlarem quan ja hagis fet la presentació, per evitar cap mena d'això. I curiosament, jo crec que la crítica era molt i molt positiva, amb algú que no acostuma a fer de cap de les maneres crítiques positives, amb la qual vaig pensar: anem bé, anem bé, anem bé, i quan ja vaig llegir el llibre ja ho vaig corroborar. Jo, per exemple, aquesta persona és en Pons Puigdevall, que publica els quaderns del País des de fa 1000 anys. Sí, sí. Vale? També citava la part de Faulkner, com a referent. Jo, per exemple, no he llegit a Faulkner, vull dir, no tinc cap problema, ho sento, no ho he llegit, però sí que es desprèn de lo del western, sí que hi és, tot això que dius del western i de més, però jo diria que, posats a trobar referències que jo pensi que hi eren, a mi se m'acudeixen dues. Una és la Rodoreda de la mort i la primavera i viatges i flors, fonamentalment aquesta Rodoreda, del que jo conec, sense d'això. Em va recordar per moments, no recordar temàticament i no, sinó el nivell d'exigència amb el que està escrit, el Volverás a Región de Juan Benet. Les Faulkneria. Vale, però jo he passat a Juan Benet sense passar per Faulkner, vull dir... Vale, bueno, he pogut a Faulkner. Vale, vull dir, bueno, jo sé, o sigui que sí, sí. I molt i molt i molt amb una cosa que m'havia impressionat molt fa molts anys i que vaig llegir poder fer un parell, que és el José Donoso. No l'he llegit mai. No l'he llegit mai. Vale, doncs, hi ha dos llibres del Donoso que quan jo pensava, uf, o sigui, sobretot el Lugar sin límites i El obsceno pájaro de la noche. El obsceno pájaro de la noche, hi ha un personatge que s'assembla... No que s'assembli, no vull dir que... O sigui, que em va fer pensar el nen de la teva obra, dius, hòstia, és com el Mudito de l'obsceno pájaro, no? Però clar, insisteixo, amb un nivell absolutament estratosfèric. Jo vaig sovint al grup de lectura a la biblioteca i tal, i coses així no n'hi ha, no n'hi ha, de veritat, nois, no n'hi ha, vull dir, això és molt per lo que tenim aquí, però molt i molt i molt i molt i molt. I dir-te que Campons Puigdevall, que és algú molt destraler o molt, molt crític, molt, que a més, quan explicaves això de tancar-se i llegir durant tal, és una persona que això ho va fer durant molts anys de la seva vida, em va reafirmant que la cosa anava bé, i realment ho és. I després, per engegar altres temes, que no em vull embolicar, el fet de que la novel·la tingui, no estigui escrita en primera persona, en tercera persona, sinó que al final és una novel·la absolutament coral, amb molts personatges, i que al final acaben construint una mena de trencaclosques que es van semblant, i que amb l'excusa d'un assassinat, que no destriparem res, vull dir, amb l'excusa d'un assassinat, evidentment del que parla no és ni de l'assassinat ni de l'assassí, sinó de tot el que es viu en aquest entorn familiar, en un lloc erm, que jo diria que sí que surt de Volveràs a Región. I seria una regió molt catalana, però una regió en definitiva. En realitat no sé què t'estic preguntant, però bueno... Jo agafo el micròfon. Tu continua. Sí,
Bueno, has apuntat moltes coses, no? Jo crec que una fonamental és els meus referents. Jo a cada capítol de Terres Mortes he volgut que fos un homenatge a cadascun dels meus llibres que a mi m'han obsessionat. I un d'ells és La mort de la primavera, i per tant, el capítol d'en Len, que és el que introdueix l'obra, és un homenatge clar a aquest personatge, no?, de La mort de la primavera, que és un noi que a les palpentes, no?, sembla obrir-se camí i sembla analitzar què és això de fer-se gran i què és això, quina és aquesta condició del poble, des d'una mirada molt marginal que li permet una visió més metafísica de l'espai, no?, i de l'entorn. Per exemple, el capítol de la Maria és un homenatge a Violeta de Prudència Bertrana, que és una obra meravellosa, a més és molt curta. A vegades Prudència Bertrana fa mandra perquè fot totxos, no?, però en aquest cas no, és molt breu, com Josefat, no?, que també són obres molt breus. I per exemple, hi ha una definició de la Violeta que ell formula, que diu que el com així com... I ella avergonyida de son propi atreviment, no? Aquesta persona que a vegades, no?, avança i s'exposa, però llavors li fa vergonya aquesta exposició perquè sent que no té dret a aquesta exposició, no? Altres capítols, no?, com el capítol del Pere, és un western clar, hi havia moments que m'estava en la castanya i va ser com recula, Núria, recula i para de generar tanta violència, no? Però sí que és veritat que he intentat, perquè jo tinc molt clar una cosa, que és que no tinc voluntat de fer mai res nou. Vull dir, tot el que vull fer ho vull fer per mi, no? I llavors intentaré sempre a cada novel·la avançar tècnicament, però copiant els meus mestres, no? I és una cosa que jo crec que de fet hem de copiar els mestres, perquè conec molta gent, no?, a la contemporaneïtat, no?, contemporanis, no?, meus que intenten de construir i fer coses noves quan realment no dominen la tècnica, no? Llavors jo volia fer una obra molt clara on fos un inici, un ús i un desenllaç. En aquest cas l'inici és bastant breu i quasi no apareix, començo pel nus directament, un tret d'escopeta per l'esquena amb un paio, no?, en Joan, i després descobrir qui l'ha matat, no? I és molt senzill, i que tingui un final tancat, perquè crec que la contemporaneïtat ha portat a moltes novel·les amb narradors en primera persona que avancen pel món i els van passant coses però que no tens gaire clara quina és la trama, no? I jo volia fer una novel·la amb una trama molt ben delimitada i amb uns personatges molt concrets, perquè també admiro molt a Zola, a Emil Zola, que és el gran creador de personatges. Vull dir, tu agafes una novel·la que és La terra, que és la meva novel·la preferida d'ell, i és la decadència, no?, d'una família de pagesos que terratinent, que reparteix les terres entre la família, que a vegades comencen a matar entre ells quasi perquè tothom vol, no?, el major nombre de terra. I no paren d'aparèixer personatges, no?, i és molt divertit. Els personatges molt grotescos també, com en la meva obra, que jo sempre intento accentuar peculiaritats i convertir-les en trets distintius dels personatges, però sí, és com una mica la meva voluntat, fer una obra tancada. I clar, i tothom m'ha dit com, ostres, és que és una cosa molt nova i estàs fent una cosa molt especial, i dic, bueno, realment no estic fent res de nou, vull dir, estic copiant el que estava fent aquí fa 100 anys. I bueno, fa 100 anys i fan 140 anys, no? El que passa és que ens hem oblidat i que els contemporanis no llegeixen ja aquests clàssics. I són mestres, bueno, tenen un domini de la llengua, de la descripció, del lèxic, no?, que bé, que crec que hem de llegir-los. Sí. Una de les coses que crida aparentment l'atenció és el nivell de violència, que per moments sembla gore, vull dir, una cosa molt dura de llegir, però paral·lelament jo crec que a mi m'ho ha semblat, hi ha moments que són molt i molt tendres. La figura del pare, per exemple, ho és, i sobretot el personatge de la Dolors. A mi la Dolors em sembla un personatge que podia ser la, no sé, la Viena de Joan Aguitar, vull dir, una cosa així, vull dir, com de western. Ho creus o no? O són imaginacions meves? Que hi ha un punt de tendresa amb aquests personatges? Amb més personatges, amb moments, moments molt concrets, no? El global poder és molt més destral, molt més punyent i molt més dur, violent, però hi ha sempre, jo penso que hi ha un rerefons que toca. Sí, està clar, jo crec que quan narres una part de l'existència, no?, en aquest cas si fas una obra, per molt que l'obra sigui molt violenta no pots evitar generar tendresa, no?, perquè
hi ha una certa, a mi em passa que hi ha una mena de compassió cap als meus personatges moltes vegades, no? Que no puc evitar. En aquest sentit sóc molt modernista, vull dir, jo sempre quan narro, no, m'allunyo molt del naturalisme, no? I no considero que sigui narrar la veritat, sinó que considero que sigui narrant en boca de personatges en primera persona allò que senten dels altres, no? I de si mateixos, i per tant sempre hi ha emocionalitat dintre. Llavors cada personatge doncs té una... Sí, jo crec que hi ha personatges que no, eh? Que jo detesto, com el cavallà, i em fan angúnia absoluta, però sí, hi ha moments, per exemple, jo quan l'Anna, no, la mare de la família, troba el cadàver, hi ha un moment que, hi ha molts cadàvers, bé, no desvelo res. Quan troben el cadàver de la seva mare a l'aigua, que jo em vaig inspirar en el quadre d'Ofèlia de Millet, per narrar-lo, jo és un quadre que... Hi ha pocs quadres que m'hagin fet arribar a l'èxtasi, però aquest ha sigut un d'ells, no? I clar, quan l'escrivia jo també sentia èxtasi, era una noia trobant el cadàver de la seva mare, no? Tota escarida dins l'aigua, però clar, jo no podia evitar posar-hi granotes que saltaven, no? I les falgueres i l'olor molla, no? I fins i tot quan hi ha putrefacció hi ha vida, no? Perquè és un caldo, no? De cultiu de moltes coses, i en aquest sentit hi ha moments de bellesa, perquè també considero que la mort s'ha d'envellir, no? I també perquè intento que la meva presa sigui polida i sigui bonica, d'alguna manera, que no estigui feta a cops de destral, com qui tira un tros de carn crua a l'aigüera, no? Com... Ho és. Gràcies. Em permeteu que us llegeixi un fragment, molt curtet, si no et fa res. Quan entre els dos van deixar caure en Joan a terra, al costat del forat, de seguida vam adonar-nos que no hi cabria la caixa estirat. Com ho fem? Va preguntar el pare. Li serrem les cames, va dir la mare. I llavors en Tomàs va anar fins a l'estable a poc a poc, sense parar-se, i va tornar amb la serra grossa a la mà. Entre ell i el pare van a pujar els pantalons fins als genolls i en Tomàs va començar a serrar. Només uns segons, perquè aviat es va aturar i va exclamar: "Això és una marranada." Però el capellà, abans que la serra toqués la carn, ja corria i es recolzava amb una mà la façana, mentre amb l'altra s'aguantava la panxa per sostenir-se el vòmit. Vale, però no us quedeu amb això, vull dir, no us quedeu amb això. El capellà, estic absolutament d'acord, és un personatge absolutament detestable, i però vull dir, aquest nivell, quan tu llegeixes alguna cosa així, dius: què passa aquí? Però clar, el que passa realment és que hi ha tot una història de sentiments, emocions i de tot aquest nucli familiar tan, com dir-ho, tan escardat per tots costats, no? Però vull dir que curiosament ho llegeixes i ho entens i dius: hòstia, que bé, perdó, que bé, vull dir, que bé, no? Fins i tot en el moment, en l'últim capítol, que per un moment em va costar pensar qui cony és l'Enriqueta, vale? Vull dir, estàs a... Tots els personatges que van, cada una de les veus dels diferents capítols són personatges de la família, de l'entorn més proper, de cop i volta, amb el que podia ser, no sé si un epíleg, hi ha un personatge que és l'Enriqueta que no la situava, no? Se situa perfectament, vull dir, només que jo pensava: i ara aquí què m'he perdut? Per un moment, aquest personatge de l'Enriqueta em va recordar, això és una cosa molt personal meva, a l'Emília, que és estranya que hi ha aquí, com fèiem una vegada que vam fer una obra de teatre que feia el personatge de la Serafina, de la Mercè Rodoreda, buscant per als carrers de Barcelona, que anava perduda, que no sabia, no sé què, i al principi dic: hòstia, l'Emília. Vaig tenir un creuament, però vull dir... Bueno, això... no sé... Sí, no, això de la coda barcelonina que vaig afegir al final de l'obra, tot passa en un nucli indeterminat. Jo no volia situar l'obra enlloc perquè volia parlar de la condició humana i no volia que ningú em situés aquesta obra enlloc i titllés els habitants d'un poble determinat d'una determinada manera. Aquesta salvatgia que jo veig a Terres Mortes la veig a la vida real, eh? Vull dir, és una cosa com... Jo no he ficcionat res, crec que ens costa a vegades observar la violència, i la violència queda soterrada amb una ideologia i que a voltes som cecs davant d'aquesta ideologia. I concebo el món d'una forma molt violenta. El que passa és que també veig les coses boniques, eh? Soc molt feliç, però
No, però explico perquè la gent es preocupa. No, però vull dir, sí que és veritat que quan tu escrius has de decidir què poses i què no poses, no? És com quan Víctor Català, ella va escriure el Cant dels Mesos, que va tenir una bona crítica pel Maragall, però en canvi el seu recull de contes Drames Rurals va tenir una molt mala crítica per Maragall, que el Diari de Barcelona va publicar que era una obra incompleta perquè, bueno, perquè realment se fijava en una part molt oscura de l'existència, no? I ella, clar, ella va patir molt perquè ella admirava Maragall profundament, de fet li havia dedicat el primer poemari i havien estat escrivint-se poemes a la revista Joventut, no? O sigui, ella va publicar l'Oca Blanca i després ell li va contestar un poema i ella un altre poema, no? I per tant ella admirava profundament, Maragall era més gran, va morir abans que ella, i li va escriure una carta, llavors en aquesta justificació li deia que s'excusava amb el verisme, no? El fet de que, bueno, és que això existeix realment i no volia barrejar la cruesa de la realitat amb coses boniques, no? És una decisió, no? No va dir és una decisió, però jo reinterpreto, no? Faig la meva exegesi d'aquesta carta i dic que és una decisió. Sí que ella sempre parlava de que no volia, bueno, que no. Ella tenia un personatge muntat, Víctor Català, perquè era una tia que era és una màquina, és una dona molt intel·ligent, però ella davant dels periodistes tenia el personatge muntat d'una dona pobra que escrivia allà a l'Escala, que viatjava de tant en tant, però que no, que es posava, que rebia la gent en el seu llit allà blanc, immaculat, no? I que, bueno, que ella escrivia perquè no, però era una dona que era una de les dones més intel·ligents que ha parit aquesta terra, no? Però això, no? Ella deia que no tenia aquesta voluntat política, jo crec que és mentida, però jo sí que la tinc, la dic obertament, no? Llavors, jo no defenso que l'art hagi de ser polític, però sí defenso que el meu art ha de ser polític, perquè tinc una relació tan estreta amb la literatura que d'alguna forma es fusiona amb mi, no? I com que jo sóc així, la meva literatura ha de ser així. I era una voluntat explícita de mostrar aquesta violència, aquesta opressió patriarcal, perquè vivim en una època on hi ha discursos fal·laços sobre què és el feminisme. Hi ha molts feminismes, cosa impossible, perquè el feminisme, com que el centre ha de ser la lliberació de la dona, no poden haver-hi molts feminismes, però amb un raonament irracional i equivocat, no? Defensa que sí, perquè el liberalisme i el sistema patriarcal li interessa que no pensem bé. I llavors volia mostrar aquesta violència contra la dona d'una forma explícita i també mostrar els discursos ideològics que subjauen, no? I amb els quals les dones ens enganyem per fer més suportable l'esclavitud. Com en el cas de la Dolors, no? Que mai es narrarà és una prostituta i mai es narrarà a si mateixa que la prostitució és una violació contra la dona. Però en canvi genera el personatge del seu fill, que és l'Esteve, que li dirà, i si t'estimen per què et peguen, mare? No? No, vull dir, per què? Si realment t'ha trencat la cara, mare. No? I aquest punt de... Llavors, tota la violència de les mortes està narrada amb una voluntat molt, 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 molt determinada i molt conscient. De fet, és una obra molt racional. No, sembla que sigui molt passional, perquè m'encanta la passió i és molt passional també, no? Però com que concebo la literatura com un artifici, com una obra d'art i una obra d'art feta, no? Amb una tècnica molt determinada, tots els capítols estan molt ben pensats i de fet no vaig començar a escriure fins que no tenia molt clara quines eren totes les escenes de l'obra. La violència no només és en qüestió de gènere, de... sinó també amb el que és la violència grupal, és a dir, des de la jeràrquica, el capellà, l'ajuntament, l'alcalde, les relacions dels germans grans amb els germans petits, vull dir, i al final és tan desolador i sí que estic d'acord amb tu amb el que deies, de que això no necessàriament passa a les Terres Mortes, sinó que és absolutament aplicable a tots els contextos. No obstant, la part que té a veure amb el... Penso que és el capítol, el de la mare, és absolutament... Vull dir que si el comences a llegir, què et quedes? I dius, hòstia... Però vull dir que és absolutament tot i em sembla que és molt i molt poderós. Molt, molt, molt. Sí, el capítol de la mare és el primer capítol que vaig començar a escriure. Sí? Sí, que vaig escriure. Vas començar, però... Sí, vaig començar simultàniament amb el nen i la mare. Vale. Els dos. I de fet, en els dos es noten manques de recurs tècnic, perquè jo no havia escrit res abans, ni un conte, ni una carta d'amor. Llavors,
no? Hi ha aquest punt de que jo estava com aprenent a escriure i per això en el primer capítol doncs, utilitzo oracions molt, molt breus, no? I després la Enriqueta, que és l'últim, ja la, no? Exploto el recurs tècnic i potser faig oracions de 15 línies. No? Però per què vaig fer el capítol d'aquests dos capítols en primer lloc? El capítol del nen perquè em serveix com a ventall de presentació dels personatges. Hi apareixen quasi tots els personatges, o si més no els més capdals de la família, i també és el capítol més llarg, ell i el capellà, no? Perquè són personatges que em serveixen per com narrar el gruix important de la novel·la i narrar, donar pista realment tot, és com de tot allò que succeirà, no? O sigui, llegiu-lo amb deteniment, si llegiu. I el capítol de la mare també és fonamental perquè, de fet, jo volia parlar sobre la maternitat quan vaig començar l'obra. Després vaig acabar parlant de moltes més coses, perquè és una novel·la, no? Però sí que volia centrar tota l'obra amb la figura de la mare, no? En primer lloc perquè és dona i per veure com els del poble la titllaven de bruixa. I quan ens posem dins seu ens n'adonem que és una dona, una nena quasi, en un cos de dona, molt tendra, que no ha après, no sap de què va la vida, on ningú li ha ensenyat a comportar-se, no té normes socials, no? I que avança com pot. I per altra banda, perquè també volia qüestionar una mica el fet de que aquesta idealització de la figura de la mare com a persona que ha d'estimar sempre els seus fills per igual, no? I que ha d'esforçar-se per tot, i bueno, mostrar un tipus de maternitat a la que no ens atrevim, no? Que ens atrevim a formular, però que hi ha sovint, vull dir, jo a l'escola amb els meus companys, bueno, hi havia molts problemes a casa, no? I és una cosa que existeix i se li ha de donar veu, jo considero. Sí, sí, absolutament. Permeteu-me un altre petit fragment. Bàsicament per entendre, i m'agrada molt que sigui al principi, perquè acaba marcant la pauta de lo que podia ser la trama, o sigui, la trama si fos lineal, que no ho és, però vull dir, et quedes amb el dubte de sí, això va per aquí, però després comença a ser moltes altres coses. Escolteu bé, quan la Maria es va haver asserenat una mica, en Pere la va deixar anar i amb la mà dreta la va estirar dels cabells i la va estrènyer contra el seu pit. I li deia que no patís, que no morim del tot, que res no mor mai del tot. I a mi m'hauria fet fàstic perquè en Pere suava molt. I ell ens cridava i deia que no ho enteníem, que sabíem qui l'havia matat i que no ho enteníem, que l'havia matat qui ens havia matat ja feia anys a nosaltres també, a tots nosaltres. Però jo no sabia qui l'havia matat, ni qui m'havia matat, ni que jo estigués mort. O sigui, de veritat, vull dir... L'he molat, eh? Molt. No t'imagines, la veritat, no t'imagines. Clar, amb la qual dius, vale, què ha passat aquí? Evidentment hi ha hagut un assassinat i llavors penses, bueno, tots sabem qui ha sigut, tots sabem qui ha sigut, però jo no sabia que jo també... Amb la qual dius, i a partir d'aquí t'entren unes ganes absolutament boges d'entendre què és el que està passant, però no com si fos una com dir, un thriller policia que no sé què, no, per entendre el que estan sentint aquesta gent, el que estan patint, el dolor que hi ha, que és absolutament estratosfèric, i aquest tipus de relació. Dir-te també que hi va haver-hi moments que pensava si en lloc de llegir un llibre estigués veient una pel·lícula, diria que estava veient la pel·lícula dels germans Coen. Ja, podria ser. Sí, t'ho juro, vaig pensar... Atenció, directors, escolteu. No, vull dir, de veritat, és a dir, pensava, bueno, això és Fargo? Vull dir, Sí, bueno, és que m'encanta, eh? Tarantino, Coen... Bueno, és que... En canvi, jo no soc gens Tarantino, gens, però Fargo, vull dir, pensava, això és com una història supertancada, en un lloc supertancat, molt clau western, que no hi ha possibilitats de gairebé res més, que els quatre, la casa, els quatre, i després com vas al poble, que a més és fantàstic, perquè cada vegada que van al poble acaben anant a l'església a pintar angelets a l'església, que el moment que pinten angelets també és fantàstic. Jo no me'n recordava d'això. Sí, és molt bo. O van a veure el senyor que ha de fer...
el nicho, que no deixa de ser un altre personatge d'aquests que dius quins collons, que l'únic que vol és vendre el seu producte al preu més elevat possible, passant per sobre de que el que estem parlant és de que s'ha mort, de que hi ha hagut un assassinat i que l'han d'enterrar. Clar, que l'acabin enterrant amb una caixa de galliner, amb un galliner, és molt heavy, vull dir, per això li han de... Vale? Però tots els personatges, tots... O sigui, no... En qualsevol cas, de veritat, llegiu el llibre, llegiu-lo, perquè és com molt potent. Lo dels angelets, vull dir, vale, no. Però és que a mi em va fer tanta gràcia de dir, vale, la Maria, a l'únic moment que surt de la zona de la casa i tal, que la deixen que vagi al poble, vale, i que va al poble per anar acabant a l'església, on es junten totes les senyores de l'església, que això és un tema que, vull dir, tots els que vivim en poble sabem el que és, sobretot els que teníem una generació de veure la gent allà així a l'església, val? Llavors pintant angelets, i dius, hòstia, i per la part dels homes, és a dir, quan van el pare i el germà gran van a la casa de la prostituta de la Dolors, que tothom està pendent de què es diuen, què no es diuen, tal, perquè així l'endemà ho poden anar a explicar en l'altre. És a dir, que és algú que sabem tan perfectament de lo que estem parlant, i que no necessàriament ha de ser millor com... I això passa per tot, està a la mateixa escala de qualsevol bloc de... Això, el que passa és situar-lo amb aquest entorn erm, sec i així. Jo no sóc un gran coneixedor del modernisme, i és un tema que en general no he tingut mai molta curiositat, per tant, el que jo m'he nodrit d'altres coses, si vols, però estic com absolutament fascinat amb aquest llibre. El regalaré, però no us podeu ni imaginar a totes les meves amistats, vaja. Sí, jo, el tema que et comentes, sí, és que jo, a mi el que em va passar és que jo vaig acabar el llibre i, com he dit abans, la gent em deia, ostres, això que has fet és molt nou, tal, com creu la més estranya, no? I jo anava pensant, però si no he fet res més que copiar els clàssics, no? Llavors va ser quan me'n vaig adonar que el modernisme sobrava arreu de la meva obra, vull dir que era com una cosa, no?, molt estranya, que estava fent una cosa d'un moviment que ja havia mort, i això, no? Llavors vaig començar a pensar, no?, què tenia, no?, en comú amb aquests referents. El tema, per exemple, del poble, com a, no diré massa perquè el massa és un concepte molt contemporani, però sí com a sí, bueno, puc dir massa, no?, perquè nosaltres, però llavors no hi era aquest concepte, però és nostre, però com a massa, no?, que critica i que assetja quasi a individus molt concrets, és un tema molt modernista, vull dir, només cal pensar en Caselles, no?, o en Guimarà. Tu llegeixes Guimarà i a totes les obres hi ha sempre un poble que castiga. Doncs la típica obra de teatre, no?, que Terra Baixa, que de fet Terres Mortes és un homenatge a Guimarà, per això dic Terres Mortes. A Guimarà tenim la Terra Alta, que és la Terra de la Bondat, i la Terra Baixa, la Terra de la Maldat, o d'en Sebastià, aquesta espècie, no?, de terratinent, que és un maltractador de la Marta i tal. I aquí a la meva terra són Terres Mortes, no hi ha bondat, no?, en aquest sentit, que tot està podrit. Però, per exemple, en aquesta obra, en la Terra Baixa de Guimarà, trobem els perdigons, aquests germans i germanes que treballen per Sebastià, no?, que com que són uns cagats, no s'atreviran a ajudar en Manelic i a la Marta, no?, per a la lliberació, sinó que constantment estaran dins del poder criticant aquestes persones, són diferents. O ens anem a una altra obra de Guimarà, com és La filla del mar, que és la història de la Àgata, que arriba en un vaixell, no?, perquè hi ha hagut un naufragi, que es mora, filla de moros, i arriba a una terra, diguem-ne, suposo que és el Maresme, però no ho tinc molt clar, i l'acullen uns catalans i tal, però tothom sap que es mora i per tant tota la seva vida, no?, serà un personatge apartat. Llavors, clar, quan arriba en Pere Màrtir, que és el guapo tal, que s'enamora d'ella, és l'únic amor que li dona algú a la vida, per tant ella es tornarà boja per ell, tant que pot arribar a matar, no? I aquest punt d'aquesta idea de la massa com a quelcom dolent, una cosa que Terres Mortes també apareix, perquè tot el poble castiga aquesta família com si duguessin una maledicció a la sang. De fet, el tema de la maledicció a la sang, jo també tinc fet grec i llatí, i tinc 2 anys només, però tinc molt nivell de grec i llatí, i he llegit molt els clàssics, les tragèdies gregues, no? No m'agrada tant Esquil i Sòfocles, però sí m'agrada molt Eurípides, i les tragèdies gregues sempre hi ha com aquesta idea
bueno, la típica tragèdia grega que tothom coneixem és la d'Èdip rei de Sòfocles, no? Aquesta idea, no, dels déus que castiguen, no? i que aquest càstig passarà fins als nets, no? I Èdip, no, s'acabarà arrencant els ulls després d'haver-se anat al llit amb la seva dona Iocasta, no? I aquesta idea d'aquest càstig jo el volia posar a Terres Mortes, i de fet és una novel·la d'una dona que aixeca un casal des de la salvatgia més pura, amb les poques eines que té, però com que té la sang podrida, els seus fills s'acabaran matant entre ells, no? Perquè no, aquest casal no podrà ser reeixit, està podrit, no? I jo crec que, bueno, i també una altra cosa que a mi m'uneix molt amb el modernisme és que quan jo escrivia l'obra jo era molt conscient que m'estava ensenyant una tradició, i això ho tenia molt clar, i que m'estava ensenyant la tradició catalana. I aquest catalanisme que lluitava d'alguna forma, m'han preguntat moltes vegades per què he utilitzat la ruralitat. Jo no ho acabava de comprendre, i fa un 3 dies o així ho estava pensant, i de nou, i vaig arribar a la conclusió que, clar, jo soc d'esquerres, no? I és una cosa que tinc molt clara, i lluitant contra aquest neoliberalisme, no? Creixent de la societat actual, d'aquest individualisme, del liberalisme econòmic, de les tecnologies que ens alienen i que ens separen i que no permeten que... De fet, ens modelen el temps, no? I que cada vegada anem més ràpids quan estem perdent virtuts com la paciència, no? I que situar l'obra, no? en la ruralitat, d'alguna manera com que em protegia de totes aquestes coses que jo considero nocives, no? I de fet els moderns havien fet el mateix, fugint de la industrialització i de les grans ciutats, perquè la ciutat és un símbol de la industrialització, no? Però per altra banda, tot i que tornava a la tradició, jo tenia una voluntat europeista molt clara. O sigui, estava fent aquesta obra no només pels catalans, sinó perquè aquesta obra catalana sortís a Europa, no? I per això agafava com referents, com Faulkner, no? Soc molt pesada, però és el millor escriptor que ha parit la Terra. Val? O sigui, és com una bèstia literària, és increïble. No sé, jo amb ell he arribat a plorar i a patir i a col·locar-me i dir, narcotitzar-me amb les seves paraules, i l'he llegit 6 vegades cada obra, vull dir, és que és una cosa impressionant, eh? A nivell tècnic és brutal, a nivell de pensament tot és brutal. I també tenia aquesta voluntat, no? de sortir, que també és una cosa molt, molt, molt romàntica, no? Perquè en aquell moment el liberalisme ocupava tot Espanya i també naixia com una forma molt de separar-se d'Espanya en aquest sentit, no? Jo, una de les coses que havia apuntat és destí tipus tragèdia grega. Ah, mira. Sí, perquè el personatge del Joan me feia pensar en Èdip. Me'n vaig i encara que me'n vagi, com més lluny me'n vaig, al final acabo en el lloc on, seguint això que estem maleïts, condemnats i tal, doncs crec que el personatge del Joan tenia molt a veure amb això. Està traduïda ja per Europa, en anglès, sí. En francès, així, els amics que tenim de fora els hi podem recomanar. Sí, en castellà ja està, ja ha sortit. Ha sortit ja castellà? Sí. Sí. Anagrama? No, perquè Anagrama no me la... Jo crec que no es pensaven que funcionaria tan bé. No ho sé, vull dir, no... És una novel·la molt fosca, jo crec que ningú esperava que sortís tan bé, que es vengués tant. Però m'ha llegit, quan... Dic que se'l van llegir, ho hauríem d'haver vist. Clar, em van voler... També és veritat que no tradueixen premis, eh? Només tradueixen premis. Només tradueixen premis. Sí, sí. Però jo sí que és veritat que a mi la gent em deia que això no es vendria. O sigui, m'ho deia molta gent, eh? Molta gent. Sí, sí, llibreters, com deien, m'ha encantat, però no vendrà per res. Sí, i en plan, vale, pues ja en farem un altre. Sí. Qui l'ha editat? Sajalín, que és una editorial molt xula, jo estic encantadíssima d'estar allà, que són els que em van traduir també en Cusà, català, Caballos Salvajes i Formentera Lady, van traduir. I tradueixen autors boníssims, boníssims, com el George Milburn, que no el coneix ni sa mare perquè no té ni Wikipedia. No sé com el van trobar, però fa contes així, són molt bèsties. És una editorial de sang i fetge. Jo crec que Terres Mortes
i encaixa. La traducció l'has fet tu? No, perquè quan, sí, perquè no vaig poder en el seu moment i tampoc la vaig revisar, perquè la vaig obrir i vaig fer bueno, i llavors vaig dir no, no la vull revisar més, vaig decidir com no fer-ho, ja està funcionant i ja tinc prou. I després el juliol surt en anglès i el setembre o octubre en àrab. Que bé. Sí. Sí. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Sí, i l'altra cosa que deies, de, que jo crec que és interessant el que has dit d'això d'en Joan, que fugi, no, i ha de tornar, que sent aquest deure, no? Que no, és igual els motius que siguin, no? El fet és que torna, i per què tornes, no? Si vius, si has nascut en un infern. I el que jo, com jo pensava la vida, ara jo no penso així, però abans, quan era més jove, o sigui, soc jove, però quan, dels 20 als 24, jo pensava que no podíem fugir de la nostra infància. Que la infància ens condicionava d'una manera molt forta la mirada, i que si hem nascut en un espai on hi havia molta violència, sempre mantenies una actitud bèl·lica davant de la vida. I sempre estaves a la guait una mica, no? I aquesta idea de ningú pot fugir del lloc que li correspon, com amb aquest determinisme absolut, és una idea del llibre, va apareixent tota l'estona al llarg de l'obra, perquè era un postulat metafísic que jo tenia per la meva existència i jo considerava que la vida efectivament era així. Però ara ja no ho considero, eh? Vull dir que les següents obres no aniran d'això, però sí que jo crec que quan escrius mostres el món tal com en aquell moment el veus, no? I, però sí que és una cosa que tenia molt clara, que també parlava d'això la novel·la, d'aquesta impossibilitat de fugir del patiment, no? D'aquests processos psicològics, que d'aquesta espècie com de que l'àmbit social et determina la consciència inclús, no? O, sí. Sí, sí. Bueno, això. No sé, ens voleu preguntar-li alguna cosa a mi, no, per descomptat, ens voleu preguntar alguna cosa o així? Jo, per com ha dit en Jaume, jo felicitar-te, treballo a la biblioteca, soc la bibliotecària. És una obra que és curiós perquè des del primer moment que es va editar, tothom, si, i de diferents edats, i aquí tenim diversos usuaris de la biblioteca, que sé que l'han llegit, gent molt diversa, i d'edats molt diverses, tothom quedava atrapat. Tot això que ara s'estaves comentant, tots els referents, ens ha fet pensar molt en coses que sí que he fet a la biblioteca, la Mita Casa Coberta, que em sembla que vas compartir. Sí, la Mita. Bueno, jo la Mita la segueixo des de fa molts anys. Perquè... Jo he pensat de seguida, sí. Em va fer llegir. Us en recordeu? Ella li deia contes que ens afecten com un desastre. I tots, molts dels referents que estàs dient tu són... o sigui, ella es parlava d'aquestes històries, moltes que m'han passat, de famílies o a la ruralitat, amb aquesta violència, amb aquesta bestialitat, i quan em vaig llegir vaig pensar i que podríem inquirir Terres Mortes ben bé, o sigui, una cosa tan contemporània, agafant aquesta tradició que expliques tu, que és impressionant. Suposo que coincidiu, que sí, que sí infanticida, que sí parricida, que sí... Bueno, tantes històries... La bufetada. I, bueno, i pensava, que aquesta noia tan jove, clar, ho acabem de comprovar, que amb aquesta cultura, aquest temps literària, bueno, clar, dius, s'entén. Jo pensava, una noia, quants anys tens? 26. 26 anys. És un llibre que s'ha llegit moltíssim, o de les parles cinquena edició. Sí. S'ha llegit moltíssim, s'ha llegit a la biblioteca, sé que la gent el té, aquí tenim molta gent que sé que hem parlat, i qui diu a Tossa, te diu arreu, no? I jo penso que la gent és una obra que ha sorprès, ha impactat, i bueno, et felicito. Gràcies. Gràcies. Sí, sí, no, la Mita és una... És la gran coneixedora de Víctor Català, per exemple, en aquest país, i del modernisme, i altres estudiosos del modernisme, però sí que per mi la Mita és un referent, i ho ha sigut sempre, des de fa molts anys. Abans de conèixer-la, de fet, o sigui, ella formava part del jurat del Premi Anagrama, que va recomanar la meva publicació, i va ser una de les defensores de la meva obra. I després vaig tenir la sort de coincidir amb ella al Festival Mot per parlar de Víctor Català, no? Que de fet em sentia com molt petita, perquè... Clar, vull dir, jo tot el que sé de Víctor Català ho sé d'ella, no? I és com aquest punt de... Però com, ostres, que no sé què dir, perquè és que jo sé que hi ha coses que dels teus llibres, que jo t'he llegit a tu, no? I hi havia aquest punt de... Em sentia molt, molt petita, realment. Però clar, va ser un plaer absolut. També el vam fer amb la Carlota Gurt, que també és una altra escriptora molt, molt bona.
I això. I el tema del modernisme, clar, és que ella els ha llegit tots, també el noucentisme, de fet hi ha com crítics que diuen que el modernisme comença amb el noucentisme, crítics que diran que no, vull dir que són aquests moviments que al final no saps on comencen i on acaben, no? Però sí, jo crec que és un dels problemes, és que jo crec que apuntava és aquest tema de la bestialitat de la violència. Són autors molt violents, són autors molt, molt salvatges i avui en dia ho hem perdut. Sí que hi ha un autor contemporani mi que ho recupera una mica, que és el Ferran García, que amb el... Sí, el de Guilleries. Sí, que me'n recorda que moriràs i el Blasfèmia és com molt bèstia i a Guilleries sí que hi ha com un punt molt romàntic i utilitza la naturalesa d'una forma molt simbòlica i hi ha escenes molt bones i escenes precioses i també és hipergore i sí, però és un bon llibre. I és curiós perquè estem fent coses molt similars, també és veritat que compartim molts referents, no tant referents catalans com americans, com William McCarthy, no? que ara publicarà dos llibres, per cert, alhora, no sé, però bueno, que sempre és el gran creador de westerns, no? Per excel·lència de novel·la. I clar, o sigui, sí que tal, també compartim l'amor de la primera obra de Rodoreda, no? I llavors sí que és veritat que es nota, no? Jo quan el llegia era com, ostres, aquesta escena la podia escriure jo perfectament, de la manera que m'està embriagant, no? I estic sentint molt plaer llegint-lo, com si ho estigués fent jo, no? Perquè a mi em genera molt plaer llegir-me, això és una cosa com que em costa molt escriure, pateixo molt escrivint, però és que estava recordant que Víctor Català, quan parla de la seva escriptura, ella diu que és un turment venturós, no? I jo també m'agafo aquest d'això, perquè també, per mi és igual, és un turment, però és venturós, no? I un cop he acabat d'escriure, en llegir-me, em sento molt plaer. Sento això. Vull dir que m'agrada el que faig. Sí. T'agraïm molt que facis aquest llibre, ens facis pensar en tots aquests clàssics. Nosaltres un cop l'any mínim sí que fem un gran clàssic català, eh? I vull dir, ara estàs fent un llibre, farem Bertrana. Ah, molt bé. Quin de Bertrana? Josefa, volem fer una mica. Vindrà la mica a comentar-ho. Ah, però és que mira, porto aquí jo, Josefa. Vindrà la mica a comentar-ho. Justament, l'he tornat a llegir avui. Aquesta edició? Sí, és que la geminada són molt bons. I això que comentes, bueno, hi ha altres que tenim pendents, que ja ens en recordarem, de tots els noms que has anat. Ui, doncs Josefa, és brutal, és brutal. Sí, home, i ell visita l'institut, però clar, ara ja fa molts anys. Guilleries, aquest no te l'ha recomanat. Ah, vale. Jo vaig llegir Terres Mortes i Guilleries a la vegada. Ah, sí, Bueno, és que són molt similars, però és que cacen molt bé. Sí. Aquest llibre també el que has escrit molt és el que està per fi, no? El que no ens agrada escoltar. De la cadència humana, els assassinats, les violacions, la violència de gènere... Per això et deia que això no m'agradaria res, no? que no ningú et compraria. No? Sí, bueno, de fet, no va ser tampoc tan conscient, eh? Jo és que penso així. No? Jo veig així el món i és que el veig així. És que no sé, sempre... La gent sempre és com, hòstia, Núria, sempre has de fer merder allà on vas, no? Sempre has de cridar l'atenció, sempre has de, no? Però, bueno, és que... S'han d'escriure coses així, perquè si no... Sí, és que tampoc... És que no faria una altra cosa, tampoc. No. Saps? Vull dir, no llegiria. És que a mi m'agradaria escriure una novel·la més alegre algun dia, ser capaç de... Però... Volia preguntar si tu estàs, per exemple, estàs còmode quan literatura aquesta rural, aquesta etiqueta posant una mica tots com sola, Guilleries, no? Terres Mortes... Sí, la gent ho critica molt, jo no, vull dir, com a mi m'està bé. Sí. Vull dir, sí, mentre ningú em falti el respecte, tot el que vingui, que sigui benvingut, no? I vull dir que jo sé que hi ha una tendència sempre a la queixa constant, però bueno, d'alguna manera doncs, mira, m'ha permès conèixer els escriptors, que em relacionen amb ells, reflexionar. Sí que és veritat que la ruralitat entre escriptors és molt diferent, no és el mateix un Sola i una Baltasar que van més de la mà perquè és una dona, són personatges, són una dona que fuig de la ciutat, no? I s'aïlla en un ambient més muntanyós rural per fugir, no? De vés a saber, no? Moltes històries, o una ruralitat com Irene Solà, que és un panteisme absolut i és brutal, no? I vull dir que hi ha molts tipus de literatura rural. I, en el meu cas, aquesta ruralitat més romàntica, no?
no sé, clar, són diferents, però està bé. Jo crec que la feina dels crítics i els periodistes és buscar punts en comú i... Sí. Bueno, jo només una cosa de tall d'anècdota. Jo, a part de seguir la trama, o sigui, quan vaig acabar el llibre, la Carme m'havia comentat que aquell llibre també es tenia que llegir, rellegir amb més tranquil·litat, perquè clar, ara, vull dir, tot ha anat molt de pressa, l'he llegit molt de pressa, i quan, o sigui, jo, a part de seguir la trama, a veure qui era aquí i què és el que havia passat, també anava intentant ubicar. Abans te comentava que havies posat algun parlar salat, havies fet alguna menció geogràfica. Ja sé que la teva intenció no era ubicar, vull dir, evidentment tothom l'ubiquem 150 anys en una Catalunya rural, perquè vull dir, dona la sensació que és per aquí, però jo més volia quedar això, que es llegeix, però dius, això m'ho tinc que llegir-ho amb una llibreta al costat, i fem allà uns dibuixets i un anagrama i tornar-ho... Sí. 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 Val, llavors també comentar que la botiga Aquario ens ha facilitat llibres. Si algú està interessat, la botiga Aquario els tenim aquí a la venda, i que hi ha un pica-pica aquí fora preparat, o sigui que si voleu anar a fer una copa de cava, tothom esteu convidats. Gràcies. Sí.